Sistema demokratika li Efrînê ji holê rake. Gelî Efrînê ji roja destpêkirinê şerê nevxweyî. On las donas estan lluitant per destruir les opressions patriarcals, on s'està creant una economia social basada en el respecte a la natura. També han acollit amb els braços oberts els milions de refugiats que fugen d'altres parts de Síria. Tots aquests són motius per a que avui Rojava sigui el projecte de futur més esperançador per a una Síria en pau i per a tota la regió d'Orient Mitjà. I avui aquesta possibilitat està en risc. Turquia ha iniciat un atac salvatge i criminal contra Afrin, una de les regions de Rojava. Obertament ja s'han anunciat les intencions genocides. No deixarem cap kurd viu. Aquest atac s'està donant a terme amb l'autorització del règim de Síria i de Rússia, que va retirar els observadors que tenia sobre el terreny després de negociar amb Turquia i també amb l'aprovació tàcita de la Unió Europea i dels Estats Units, que permeten que un membre de l'OTAN ataqui indiscriminadament aquells que combaten contra el terrorisme de l'Estat Islàmic i construeixen altres formes de viure. Els governs de tot el món... Sí, sí, el juez dona el final.